La Comunitat Europea ha fet un projecte per obrir camí a totes les ciutats que ens trobem desenvolupant les nostres polítiques públiques per afavorir el clima. Ha fet una crida europea i Viladecans es vol presentar per ser una de les 100 ciutats que seran elegides per ser climàticament neutres al 2030 i d'aquesta manera obrir camí a la resta de ciutats que hauran de ser climàticament neutres i intel·ligents al 2050. Volem destacar la moció que hem presentat des del grup republicà sobre el servei d'autobusos. Amb l'inici d'any, una nova empresa està començant a gestionar aquest servei i amb aquest canvi s'han detectat múltiples deficiències. El que preteníem amb aquesta moció és unir esforços i unir forces per tal que el servei es proporcioni en la qualitat que pertoca, en la qualitat que tant la ciutadania com els treballadors i treballadores es mereixen rebre. L'equip de govern no s'hi ha volgut sumar perquè considera que ja ho estan fent tot bé. Nosaltres considerem que no és així. Si no, no hi hauria totes les queixes que estan havent-hi. En el pleno de hoy hemos pedido que se impulse en Viladecans el movimiento Pet Friendly. Ahora que nuestras mascotas ya son consideradas legalmente un miembro más de la familia, pedimos que los animales de compañía puedan acceder a los edificios municipales, como ya ocurre en municipios como Gavà. Pedimos también que se estudie la posibilidad de habilitar un espacio en nuestra playa apartado y adaptado para disfrutar con ellos. Pues el equipo de gobierno dice que no toca, se han negado. Nosotros vamos a seguir insistiendo porque creemos que es fundamental como elemento que ayuda a concienciar de la buena convivencia con nuestros animales y con nuestros vecinos. En este pleno, Podemos se ha sumado para que Viladecans opte a ser un modelo de ciudad climáticamente neutra en el 2030. También hemos dado soporte a las trabajadoras y trabajadores de Avanza y a la ciudadanía de Viladecans que tiene que sufrir las deficiencias del transporte público tras la nueva licitación. También hemos aprobado una moción de soporte a la reforma laboral y a los derechos de los trabajadores, instando a las fuerzas políticas que no lo hacen en perjuicio de los derechos laborales. El Grup Municipal de Viladecans en Comú hem portat avui al ple de Viladecans una moció de suport a la reforma laboral, que ha estat aprovada amb els vots del Partit Socialista i de Podem i ha comptat amb l'abstenció de Ciutadans i amb el vot en contra d'Esquerra Republicana de Catalunya. També hem aprovat una expressió d'interès per adherir-nos a la missió de ser una ciutat neutra en emissions de gasos d'efecte hivernacle.